Qui m'haurà dit a mi que canviar de carrera, seguint el somni de ma mare, haurà fet que jo acabara complint el meu somni. Tot aquest esforç i aquesta passió, tot el que vaig treballar a la universitat, tot aquest temps dedicat em va convertir en el que sóc avui, una de les poques catedràtiques de Belles Arts d'Espanya. Totes les experiències que he viscut m'han obert portes increïbles. He tingut oportunitat de compartir moments excepcionals amb personalitats de diferents àmbits, com la reina de Jordània, o Yoko Ono o Julio Iglesias. Cadascú ha enriquit la meva visió de l'art, però sobretot de la vida. He representat Espanya en biennals internacionals, he rebut premis i reconeixements arreu del món, i les meves escultures formen part tant d'espais públics com de col·leccions privades i grans museus. Avui en dia, totes elles formen part del patrimoni artístic de la nostra societat. Però per damunt de tot, el millor d'aquest camí han sigut i continuen sent les persones que m'han acompanyat. He tingut el privilegi de transformar la matèria en art, però al final ha sigut l'art el que m'ha transformat a mi.